L'hora dels contes. El meu amic extraterrestre. Escrit i il·lustrat per Rocío Bonilla. Avui ha arribat el nou alumne d'intercanvi. S'estarà uns quants dies a casa. Pensava que seria una mica estrany, però la veritat és que és força simpàtic. Encara que, pobre, no entén gaire com funcionen les coses aquí. Em pregunta el perquè de tot. Per què fas això? Perquè ell ho ha dit. Per què no l'ajudes? Perquè no ho fa ningú. Per què no pot jugar? Perquè som nois. Per què? Per què? Per què? Per què te'n rius? Perquè ell se'n riu. Per què hem d'anar per aquí? Perquè hi van tots. Francament, és ben empipador. Sort que se'n va demà. Perquè... Per què?